L'Ajuntament de Vilanova ha enviat formalment un requeriment a l'empresa concessionària del Parc Esportiu del Garraf i l'Esportiu La Piscina perquè apliqui inversions urgents en aquests dos centres esportius. És un pas més per exigir les millores després de mesos de negociacions entre les dues parts que no han acabat amb cap compromís concret per part de l'empresa. L'Ajuntament assegura que ja són moltes les queixes que li arriben dels usuaris i vol que les primeres inversions arribin abans que acabi l'estiu. Què tal? Com estan? És una problemàtica que s'arrossega des de fa setmanes a les piscines municipals de Vilanova i la Geltrú. És un dels temes d'actualitat que els proposem per aquest dimarts a Blau Notícies, on també abordarem, entre d'altres, algunes de les estratègies que ja fa temps que es plantegen al sector de la vinya davant la sequera. Parlem, per exemple, del rec a la vinya, encara poc habitual al territori, però la realitat és que funciona en un context de sequera com l'actual. Ho comprovarem avui amb un pagès del Garraf que ha vist com ha pogut salvar la seva vinya amb el rec gota a gota després de fer la instal·lació fa un parell d'anys, però no, en canvi, en una altra instal·lació de rec d'aquest passat hivern, on ja ha fet tard. Posar un rec de suport a la vinya és una opció en aquest context de falta d'aigua, però no sempre es pot i, en tot cas, suposa un sobrecost pels pagesos. Una situació d'extrema sequera que ha tingut conseqüències negatives per sectors com el de l'agricultura. Les reserves d'aigua a les conques internes, però, s'han doblat respecte al moment més delicat de la sequera. Les pluges de la primavera han fet pujar els embassaments del sistema Ter Llobregat per sobre el 30,5%. A principis de març, recordem, s'havia arribat a un mínim històric del 14,5%, uns nivells que els equiparen a les reserves del juliol de l'any passat, al moment de l'estiu en què estaven més plens. I el Departament de Territori de la Generalitat té en projecte obrir una quarantena de noves línies exprés de bus. Dues d'aquestes connectaran l'interior de la vegueria Penedès, un que enllaçarà Vilanova amb Vilafranca i una segona entre la capital del Garraf i Igualada. I ja mirant cap al Corpus, un total de 31 expositors amb més de 1.000 clavells participaran enguany a l'Exposició Nacional de Clavells en el marc del Corpus de Sitges. Tots han treballat durant molts mesos abans de la inauguració per aconseguir florir les millors flors possibles d'una gran varietat de colors diferents mentre lluiten contra diverses plagues que els fan anar de corcoll. Avui hem entrat en un dels vivers on alguns dels expositors treballen per conèixer els darrers dies de feina. Vilanova i la Geltrú ha fet un pas més per exigir a l'empresa concessionària noves inversions a l'Esportiu La Piscina i al Parc Esportiu del Garraf. Ha elevat la seva exigència enviant des de l'Ajuntament formalment un requeriment a l'empresa perquè tiri endavant un paquet d'inversions que considera del tot necessàries i, sobretot, urgents. El govern vilanoví confia, però, que no faci falta cap altre pas perquè l'empresa apliqui les millores demanades i es posi fi, d'aquesta manera, a les incidències que s'estan registrant i a les moltes queixes que diuen s'estan donant per part dels usuaris. Després de mesos de reunions sense arribar a cap avenç concret, l'Ajuntament de Vilanova ha optat per enviar un requeriment formal a l'empresa concessionària del Parc Esportiu del Garraf i de l'Esportiu La Piscina perquè hi tiri endavant un paquet d'inversions que es consideren necessàries i urgents. El consistori vilanoví entén que fa temps que l'empresa concessionària Garraf Esport no inverteix en aquests dos equipaments esportius i exigeix ara un conjunt d'actuacions no només per millorar la seva qualitat, sinó també la seva seguretat per a usuaris i treballadors. Una de les inversions més urgents és el recanvi de la deshumectadora a la piscina, la màquina de renovació d'aire que hauria d'evitar problemes amb el clor i la qualitat de l'aigua. Precisament per aquest motiu, en les darreres setmanes, aquest equipament s'ha hagut de tancar momentàniament en diverses ocasions fins que l'aigua recupera els paràmetres de qualitat que ha de tenir, amb els inconvenients que això suposa per als usuaris. El requeriment vol ser un element de força més perquè l'empresa tiri endavant amb les inversions. No ha estat possible, no? Mitjançant aquest diàleg i les bones maneres, no, les problemàtiques no es resolien, no? Llavors, d'alguna forma hem tingut que actuar posant la maquinària de l'Ajuntament amb el recolzament de secretaria
per fer aquest requeriment a l'empresa perquè es faci càrrec de les seves competències, que és tindre les instal·lacions amb un òptim manteniment i un òptim rendiment. En les darreres setmanes a l'Ajuntament s'han acumulat moltes queixes d'usuaris que denuncien un manteniment al seu entendre deficitari i els constants tancaments. Encara falten més de 20 anys perquè acabi la concessió actual i l'Ajuntament el que vol és que les inversions arribin. De fet, ja ha definit un llistat d'actuacions molt urgents i un altre d'urgents. El requeriment també parla de terminis per començar a actuar. El primer acaba el 30 d'agost. L'Ajuntament confia en l'entesa entre les dues parts per trobar solucions a una diagnosi que és compartida i la necessitat de millorar uns equipaments que són municipals. No podem continuar igual. O sigui, al final la ciutadania sap que això és una instal·lació municipal i el que vol és que estigui en un, que doni un servei, i nosaltres també volem això. Llavors, torno a dir, hem anat per aquest camí perquè no ens quedava cap altre, i llavors ara ja veurem quina és la reacció de l'empresa, que entenem que ha de ser bona, i si no fos així, doncs la maquinària continuaria. Les inversions necessàries se situen entre els 150.000 i els 300.000 euros i l'Ajuntament de Vilanova assegura estar obert a trobar algun tipus de flexibilitat per part seva que permeti fer efectives les inversions. Canviem de qüestió, anem al camp, a les vinyes del Garraf, que estan greument afectades, com saben, per la sequera. Ho hem vist amb exemples de ceps morts. I és que la falta d'aigua al camp no és només d'aquest últim any. El territori i la sequera ja ve de 3 anys enrere. Les pluges d'aquest mes de maig han fet que alguns dels ceps que estaven resistint hagin pogut salvar-se. I això dona un respir a un sector que ja preveu que la propera collita no serà tampoc bona. Ben diferent és la situació pels que han optat pel rec a la vinya, un sistema encara poc comú al territori, que veuen com els ha funcionat i els ha permès salvar els ceps. Ho hem comprovat avui amb un pagès de Vilanova. Aquesta vinya de Vilanova rega amb el sistema gota a gota i s'ha salvat d'una sequera que ha provocat al Garraf i al Penedès molta mortaldat de ceps que depenien només de l'aigua de la pluja. El rec a la vinya encara és un sistema poc comú al territori, però en aquest cas en particular, amb 2 anys que funciona així, la diferència en aquestes 2 hectàrees amb rec respecte de la resta és més que evident. Vam fer aquesta varietat de Chardonnay i 4 línies de Xarel·lo, que va sobrar tu, va, fem 4, i hòstia, si s'ha notat, vull dir, es veu clarament, a partir de 4 línies cap enllà, està 10 ceps morts, un de viu, i aquí aquestes 4 línies no falla ni un cep, vull dir, cap problema, i aquest Chardonnay està perfecte. Aquest pagès va voler ampliar el sistema de rec per mirar de salvar la resta de la vinya i aquest hivern va fer la instal·lació del sistema de rec a la resta de ceps, a 2 hectàrees més de camp, però ha fet tard. Per molt que els ha regat, estaven tan secs que molts han acabat morint i altres que han resistit tenien molt poc verd. Vaig tallar el cep, doncs la meitat, i veia que algun era viu, algun era mort, però vés a saber si troba algun brot, si no s'haurà d'arrencar, vull dir, perquè no és viable. S'han mort més del 50% dels ceps aquí. Acabar de passar l'estiu, a veure si broten o no, més o menys mirar, hòstia, doncs ja està, és viable aquesta vinya, han sobreviscut bastants. Vale, doncs vinga, la tornem a formar, tallem el sec i tornem a formar. Si veig que no surt, doncs l'hem d'arrencar, vull dir, perquè el mateix gasto que amb una vinya normal, però no et surt la producció que hauria de sortir amb una vinya de 2 hectàrees. Posar un rec de suport a la vinya és una opció en aquest context de sequera, però no sempre es pot. En aquesta vinya, tocada a la masia d'en Cabanyes, s'ha pogut provar aquest sistema perquè hi ha els canals a prop de l'aigua provinent del pantà de Foix i ha funcionat, ja que les pluges dels darrers anys, com s'ha vist, han estat escasses. Una altra opció seria construir un pou si hi ha aigua subterrània. Sigui com sigui, si hi ha alternatives a l'aigua del cel, el que segur és que suposen una inversió inicial i també després un cost afegit pels pagesos. Cada setmana, quan venia l'aigua, doncs li anava tirant aigua. Mira, com si plogués d'hivern. Però si veig que plou o alguna cosa i veig que va bé, doncs ja no li fico. Només, més que res per suport, no és per fer grans collites ni res. És més que res per això. Si no, també és un gasto. Enviar l'aigua, clar, pensa que cada hora et don 2,2 litres. Vull dir, està engegat almenys bastantes hores perquè et doni almenys 10 hores, que són 20 litres. Llavors ja el cep ho nota, en una hora no farà res. I clar, 10 hores engegat una bomba, no et pensis que és barat, que és car. I l'aigua del Foix també es paga. Al final, doncs, salvar la vinya també surt car.
El que voldrien des del sector, diuen, és que plogués com abans i que sistemes de reg, com el que aquest pagès ha instal·lat, només s'haguessin d'utilitzar de forma molt puntual. Una situació extrema de sequera que ha tingut, ara ho veiem, conseqüències molt negatives per sectors com el de l'agricultura i que ha obligat els pagesos a adaptar-se a aquest nou escenari, tot i que les pèrdues han estat devastadores per a molts. Ara la situació als embassaments ha canviat totalment, però en molts casos la pluja ha arribat tard i també cal pensar en el futur de la gestió de l'aigua. Les reserves d'aigua a les conques internes s'han doblat respecte al moment més delicat de la sequera. Les pluges d'aquesta primavera han fet pujar els embassaments del sistema Ter-Llobregat per sobre el 30,5%. A principis de març s'havia arribat a un mínim històric del 14,5%. Uns nivells que els equiparen a les reserves del juliol de l'any passat, al moment de l'estiu en què estaven més plens. Per tant, a nivell de volum i quantitat d'aigua, la situació seria pràcticament la mateixa que l'estiu passat, tot i que l'impacte sobre la vegetació i els camps, en alguns casos, ja no és reversible. Tot i aquesta millora, la sequera hi segueix sent i cal pensar en clau de futur. En aquest sentit, el govern ja ha publicat el total d'ajuts destinats a reparar fuites d'aigua i a millorar les xarxes de subministrament. En total, a través de l'Agència Catalana de l'Aigua, es faran 827 projectes en més de 700 municipis amb una inversió de 130 milions d'euros. I la sequera ha estat un escull important per als pagesos, però és només una dificultat més que se suma a una situació molt delicada al sector, que aquest últim any ha articulat diverses mobilitzacions importants que ara volen convocar també de nou una manifestació històrica per al 3 de juny. Dilluns que ve, els pagesos tallaran tots els passos fronterers entre Espanya i França en una protesta que vol ser històrica. Volen pressionar de cara a les eleccions europees per aconseguir, en aquest cas, una major seguretat alimentària. La mobilització reunirà per primera vegada pagesos de diferents punts d'Espanya amb membres del sector de França a les portes de les eleccions europees del 9 de juny i que afectarà totes les fronteres entre els dos estats. La mesura coincideix amb la cita electoral i no és casual, perquè la voluntat del sector és pressionar la Unió Europea. Els pagesos asseguren que davant la demostrada immobilitat dels governs autonòmics, estatals i europeus des del començament de les mobilitzacions i la seva falta de compromís, implicació i mesures concretes, es veuen obligats, diuen, a unir-se creant un bloc unitari en defensa del sector primari. La protesta dels pagesos compta amb el suport de diverses associacions agràries d'arreu de l'estat espanyol, entre elles els del País Basc, Aragó, Navarra, València, Lleó, Castella-La Manxa o Cuenca. A la banda francesa s'hi suma també el moviment independent francès. En aquesta mobilització es planteja tallar tot el que són les fronteres que connecten amb Europa, és a dir, totes les fronteres dels Pirineus, i fer una mobilització conjunta entre catalans, espanyols i europeus. I en l'àmbit de la mobilitat, Vilanova i la Geltrú estarà enllaçada amb una nova línia express de bus que unirà Vilanova amb Vilafranca del Penedès i una segona que també enllaçarà amb Igualada. El Departament de Territori de la Generalitat projecta duplicar els pròxims anys la xarxa d'autobusos express.cat. En total es proposa la creació de 38 nous serveis més directes i amb menys parades que les línies convencionals. En el cas de la vegueria Penedès, l'actual L68 es transformarà en la línia E28 i tindrà una freqüència més gran que l'actual. L'altra novetat amb què treballa la Generalitat és en la creació d'una altra línia express, l'E29, que enllaçarà en aquest cas Vilanova, Vilafranca amb Igualada. Aquesta aplicació de línies, ampliació de línies, ve determinada per un estudi que ha analitzat l'evolució de la xarxa express.cat i proposa les actuacions que cal emprendre en el futur. L'estudi ha analitzat les necessitats de cada territori, el volum d'usuaris, els seus recorreguts, el tipus de via i les alternatives en tren, entre altres factors. Els autobusos express.cat van néixer l'any 2012 i des de llavors no han parat de sumar línies i viatgers. En el cas del Garraf, l'autobús s'ha convertit en una alternativa al servei de Rodalies que presenta molts problemes.
i un total de 31 expositors amb més de 1.000 clavells participaran enguany a la 84a edició de l'Exposició Nacional de Clavells en el marc del Corpus de Sitges. Tots ells treballen durant molts mesos abans de la inauguració per aconseguir florir les millors flors possibles d'una gran varietat de colors diferents mentre lluiten contra diverses plagues que els han fet anar de corcoll. Avui hem entrat en un dels vivers on alguns dels expositors treballen per conèixer els darrers dies de la seva feina. L'Hospital de Sant Joan Baptista acollirà per primera vegada l'exposició de clavells que s'inaugurarà aquest divendres a les 6 de la tarda i es podrà visitar fins al dia 9 de juny. Jo vaig començar ara, amb aquest any farà 9 anys, amb un amic que em va iniciar ell a voler ser expositor i bueno, malauradament aquest amic ara ja no el tenim entre nosaltres, però ell va ser el que em va envenenar, diguéssim, em va entusiasmar amb els clavells i ara aquesta serà el 9è any, no, sí, 9 anys. Pues des del 2013, o sigui que aquest serà 11 anys que porto. El primer any ho vaig fer a casa, vale? Però era impossible, i em van donar l'opció d'anar a l'hospital, i vaig començar des de l'hospital, va venir la pandèmia i vam venir cap aquí a Santa Bàrbara. I bueno, és una passió doncs, que m'agrada, tant a mi com al meu marit, que m'ajuda moltíssim, i la meva filla de 10 anys, doncs, que també ve, i espero que segueixi aquesta tradició tan bonica. La dedicació es pot dir que si te vols emplear i t'apassiones per ells, és dia sí i dia no. No diguem dia sí i dia també, sinó, però dia sí i dia no és una passió que t'agafa. I aleshores doncs, tens que estar vigilant el rec, que no passin set, diguéssim, i més en temporada ja de pujades d'estiu. I a l'hivern ja és una cosa ja més suau, ja no has d'estar vigilant tanta seguit el rec i, bueno, i anar controlant. Ens donen els esqueixos i hi ha gent doncs, que quan acaba l'exposició doncs, es moren i els buiden, i jo, per exemple, tinc les col·leccions que tinc del 2022 i del 2023, o sigui que durant tot l'any tinc que anar passant. Evidentment que a l'hivern passo un cop a la setmana i a l'estiu, doncs, bueno, dos, tres, les que facin falta. El que més es vigilem, perquè és una cosa que afecta molt la planta i en quantitat, és la roia. La roia és el fong que es contamina d'un a l'altre. En acabat tenim després la papallona que posa les seves larves i als 30 o 35 dies apareix el cuquet, i aquest cuc també ens fot una feinada que ens deixa molts clavells triturats i fets malbé de no res. Si no estàs molt atent a les condicions aquestes, el cultiu i el creixement es minsa. És una cosa que dius, bueno, si t'hi fixes en les quantitats d'expositors que hi ha aquí ben cuidats, el resultat és fantàstic, és bonic i molt variat, sí, però s'ha d'estar molt atent, molt vigilant, sí. A vegades passa que surten així una miqueta de dos colors i m'ha sortit de tres colors, i és una col·lecció del 2022, aquesta, sí. La quantitat de clavells va en funció de cada expositor, en té 70, 80, 40, n'hi ha qui en té 100, 200, cadascú expositors, doncs en funció de lo que ell més o menys li pot donar per cuidar-los, en té quantitat variada. Presento 60 aquest any. Sempre he entrat en la col·lecció inferior a 50 i aquest any trobo que estic molt bonics i entro en 60, la col·lecció de més de 50. N'hi ha gent que tenen afició pues, a anar a pescar, uns altres a anar a caminar per les muntanyes, uns altres per anar a passejar, pues, per mi això és una passió. Això és una passió. Dia sí, dia no, estic aquí passant el temps i cuidant-los, sí. Doncs així és com neixen i com creixen aquests fantàstics clavells que podrem veure aquests dies a Sitges en el marc d'aquesta exposició nacional i d'aquesta jornada colorida que ens dona el Corpus, una festivitat molt sentida i molt viscuda també al municipi de Sitges. Acabem així aquest repàs informatiu d'avui. A continuació, el Blau Esports, un dels noms propis de la temporada i especialment dels darrers dies, el del ja exentrenador del Club de Futbol Vilanova, Xavi Vilagut.
El tècnic s'asseu al plató del Blau Esports per fer balanç a una temporada que, esportivament parlant, ha estat de matrícula d'honor, aconseguint el títol de Lliga i l'ascens a Lliga Elite, però que s'ha acabat amb la inesperada notícia de la seva no renovació al capdavant de l'equip. Doncs per parlar sobre tot aquest any i especialment també sobre aquestes darreres hores una mica més complicades, ara als esports, Xavi Vilagut. Nosaltres tanquem edició, els esperem com cada dia demà amb més actualitat al Blau Notícies. Que vagi molt bé, adéu-siau.